des del Consell Insular de Mallorca estem molt satisfets de poder dir que d'una vegada per totes s'han acabat aquestes tan esperades obres de la carretera que va des del nucli de Manacor fins al nucli de Felanitx. Una carretera molt transitada i molt important, no únicament per aquests dos municipis, sinó també per tota la comarca, perquè connecta Manacor amb Santanyí, amb Felanitx, amb Campos, i en definitiva hi ha una dependència important, com per exemple per poder anar a l'hospital. Ha estat una reforma de 3,4 milions d'euros, que per una banda millora la capa asfàltica, per altra millora les entrades o arribades a Felanitx i a Manacor, i per altra també arregla i dona solució a punts negres d'aquesta carretera en connexió amb Sant Macià i altres indrets del municipi de Manacor i del municipi de Felanitx. Nosaltres volem garantir la seguretat de tots els mallorquins, però també millorar la fluïdesa a l'hora de circular per diferents indrets i municipis dels nostres pobles.